Anem a veure quin és, perquè també la gastronomia barcelonina tenim il·lustres desconeguts. Bum! Bé, ara aquí vull que em valoreu i em reconegueu el que no he fet. Perquè, evidentment, veient aquestes imatges, parlaré d'un dels típics plats de Barcelona, que és la bomba. Ah, i la bomba. Sí, però que no has fet posar King Africa, que era lo fàcil. És el que anava a dir. M'heu d'agrair que no he posat King Africa, que era lo fàcil. Bé, qui va inventar la bomba? Doncs aquesta família. Tenim la fotografia de la família Soler. Aquí la Palmira, el Guillem, Josep Maria i el Josep Maria Soler, que són els amos, els propietaris, d'aquest restaurant, d'aquest bar-restaurant, la Cova Fumada, podem veure imatges del carrer Baluard de la Barceloneta, perquè el 1955 l'àvia Soler, la Maria, va inventar la bomba. Com una croqueta gran, rodona, de patata, que abans portava patata i pinyons, i amb una salsa picant. Doncs és típica de Barcelona i més específicament, de la Barceloneta, des de l'any 1955. Bé, anem a fer tot el menú. Si tenim la taula parada, primer les tapes. Anem a veure el pa. I quin és el pa barceloní? Que no és del tot barceloní, aquest. Orgull Llonguet. Això són les festes del barri Sant Sebastià de Palma de Mallorca. Per què? Perquè els habitants de Palma els diuen els Llonguets. Perquè aquest pa és típic de Barcelona, perquè venia de Palma, i és també molt típic de Palma. Podem veure el que és un llonguet, que és aquest panet petit, que quan érem nens servia per berenar. Ara hi ha la xapata, la no sé què, la baguette, altra mena de pans, però el llonguet, un llonguet era el que es donava per berenar. Ja tenim el pa, anem a veure què se li fa al pa a Barcelona. Doncs, evidentment, se li posa tomàquet. I aquest home va ser el primer que ho va dir. Tenim Pompeu Gené, que és un bohemi del segle XIX i del segle XX de Barcelona, que el 1884 va escriure les seves memòries: el que vam menjar certa nit a París és pa amb oli amanit amb tomàquet. Ho ha posat de moda Madame Adam. I fins i tot Sara Bernard, la gran actriu francesa, diu: s'ha fet una llesca. És la primera vegada, el 1884, que tenim constància que aquí a Barcelona es menjava, tot i que estava a París el Pompeu Gené, menjaven pa amb tomàquet. També hi ha la teoria que el van portar als migrants murcians que van venir a fer el metro, però això és, evidentment, molt anterior. Què ha fet a Espanya amb el pa amb tomàquet? Doncs això. Aquest és una conta oficial d'Espanya, que diu pa amb tomàquet, perquè així és com es veu, tomato bread. Tenim altres productes foranis, tomàquet, de Carretilla, que és aquella marca dels espàrrecs. Tomàquet. I aquesta marca blanca també té els seus productes. Tomate para untar, tipo tomàquet. Però, si mireu per internet, trobareu aquesta joia, que també és el pa amb tomàquet, interpretació de fora muralles, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, falta una foto, que era pa amb aquesta. Ara, ho fixo. Això és tomàquet verd. Bueno, consideren que això és el pa amb tomàquet. Home, és que literalment ho és. Pa amb un tomàquet. Anem a veure la gran pel·lícula del Carles Barba, Aspectes i personatges de Barcelona, dels anys 60, perquè surten alguns restaurants dels quals volem parlar en aquest moment. Aquí tenim Los Caracoles, que parlarem a la segona part de la secció, Casa Culleretes. Bé, 1786, perquè a Casa Culleretes és d'on surt una expressió molt barcelonina, el sopar de duro. Perquè a Casa Culleretes feien un sopar per 5 pessetes, que era prou bo. Però era molt raro que una cosa tan bona valgués tants pocs diners, i per això sopar de duro és com una cosa que enganya. I després hi ha unes altres fondes molt maques de Barcelona del segle XIX, que són aquestes, que són les fondes de sisos, que per 6 reals podies passar la nit i per 2 reals dinar. La gràcia és que tu anaves a dinar la cuina popular. Aquestes, les fondes de sisos, es va inventar i instaurar allò que els dijous hi hagués arròs, ara paella. O sigui, més del segle XIX, la gràcia és que tu anaves allà a dinar i el menjar tenien noms que eren com en clau. Us donaré els noms d'alguns plats, a veure si els encerteu. Una sopa amb bales. La pollastre? No, amb bales és amb mandonguilles. Arròs amb sabates. Formants llomillos. No, arròs amb musclos, com si fossin sabates. Una emperatriu. Una anxova. D'aquí surt el peu de ministre pel peu de porc, les seques, de les mongetes seques, mitja xerraire amb llàgrimes de manobra, que és llengua de vedella amb seques, que són les llàgrimes d'un manobra que només pot menjar seques. I fins aquí tenim un plat amb cigrons. Sí, saps com es diria això al segle XIX a Barcelona? Uns quants.
suposo perquè no es bullien gaire bé, això era metralla. La metralla. La metralla. Sí, senyor, un plat de metralla. I si veieu aquest pebrot vermell tan maco i tan ufanós que tenim aquí, es deia, el venien així, i s'havia d'amanir, tu l'amanies tu mateix, i es deia un alcalde. Això era un alcalde. La gràcia era els ous. Si era un ou sol, un ou ferrat, era una bicicleta, o un esternut, un sastre coix, o una criatura. Si portava criatura amb bolquers, era el que s'entén ara com ous amb patates fregides. Però tu havies de saber tot aquest argot, que algunes de les coses han quedat, el poble de ministre, les seques... O demanar que fos sorpresa. Sí, hem de dir que la Barcelona popular al segle XIX havia estat tremendament divertit anar a dinar a una d'aquestes. Ah, jo diria que tots aquests hipsters que porten aquests restaurants gastrobars i tot, que són tan seriosos, que recuperessin aquest esperit popular de posar-li malnoms i no allò de llegir tota la cosa, és plat, no sé què, no sé quant, no sé quant. Una bicicleta, un ou ferrat. Un bolquer amb criatura, doncs patates i ous. A veure, Antonio, veig que nosaltres tenim els plats buits perquè hem sopat ja, per tant. Continuem amb el teu menú. Amb el gran menú típic, típic, típic barceloní, amb un altre plat que no és barceloní, que és occità, però que és de votar. El fricandó. Aquí precisamente te gusta mucho. A mí me gusta mucho, sí que es cierto. Y a tu hermano también. A mí, todo lo que tú hagas me gusta. Sí, pero si lleva carne te gusta más. Sí, sí, sí. Qué bueno, fricando. Lleva un poco más de trabajo, pero... Cocinando con mi madre, que es una mica lo que la economía de la crisis ha arribat a fer. Sí, sí. Mama, hacemos un YouTube. Aviam si remuntem. I aquesta simpàtica parella de mare i fill doncs es dediquen a fer, en aquest cas, un fricandó. Són divertidíssims, us ho recomano. Deia que, per cert, no es fa amb moixernons, es fa amb carreretes. Sí, camagrocs. O camagrocs, ho dic perquè és un error bastant... I que té origen occità. Seguim amb una cosa molt típica, a l'ast. Mira, i al segle XIV, aquí tenim els caracoles del segle XIV, un pollastre a l'ast. És típic que sota el foc posis un ferro horitzontal amb el menjar. Això fins ara està ben pensat. Tenim aquí els caracoles, podem veure, o Can Bufarull, perquè el 1835 es va fundar aquesta inevitable casa del carrer Escudellers, perquè ha passat Picasso, John Wayne, actors, tota mena de gent, i aquí el pollastre a l'ast, que també és típic, típic dels diumenges barcelonins, o almenys ho era. Però què passa si el ferro horitzontal el posem vertical? Ah, un pinxito. Tenim això. Un altre dels plats típics de Barcelona, que és el kebab. Aquí tenim muslo contra muslo de pollo, tal com es fa al kebab. Aquí hi ha una gran disputa. Hi ha dos persones, dos turcs de Berlín, que es disputen haver inventat el primer kebab. Mehmet Aygun, el 1971, que diu que ell, el Hasid, va ser el primer que va fotre la carn del kebab en un entrepà, i Kadir Nurman, que el 72 tenia un puesto de kebabs a l'estació del zoològic de Berlín. La disputa és de dos berlinesos turcs, nosaltres no ens hi fiquem, però a Barcelona, evidentment, el kebab ja és forma part del paisatge. Però com ens apropem a les festes de Nadal, clar, quin és el plat típic de Nadal? La polarda, de Sant Esteve. La polarda, els canelons. Això, això. No, no. Ho cantaré. És Dmitri Khodorkovsky cantant el Figaro d'aquest senyor, que és Giacomo Rossini. Canelons Rossini venen per aquest compositor. Aquest home feia òperes, però també feia llibres de cuina, que eren molt divertits perquè feia una sèrie de plats i tots tenien Rossini. Era sopa Rossini, canelons Rossini, que, per cert, el seu plat era amb foie gras o amb trufa i no eren canelons, eren macarrons. Però aquí a Barcelona, doncs, al segle XIX van arribar una sèrie de xefs italians. El 1815, al Beco del Racó, el primer gran restaurant barceloní, ja van portar aquests canelons, que era un plat italià. Es van posar molt de moda. La Maison Doré, a finals del XIX, principis del XX, eren el plat més exclusiu de la ciutat de Barcelona. El 1911, el senyor Ramon Flor diu: això és massa car de fer, perquè el que costava era fer la pasta. La pasta, clar. Ho farem una màquina. I va inventar la pasta de canelons del pavo, el 1911, que va fer que aquest plat tan prestigiós arribés a casa de tothom. I el 1924, l'Ignasi Domènech publica un llibre de cuina que es diu La Teca, on ja posa aquest plat de canelons com a popular de la gent. És a dir, era un plat tan exclusiu, tan exclusiu, tan exclusiu, que la gent va pensar que estaria bé posar-lo per Sant Esteve. Però és tremendament nou. Fins als anys 20 del segle XX no es menjava. El que es menjava per Sant Esteve era un arròs amb pollastre i verdures, que es deia arròs de la catedral, o arròs, coll i punys, que eren les restes del que havia menjat. Arribem als postres. Aquest és el postre de diumenge a Barcelona.
Tortell, no? No, és la poltrona va després del tortell. El tortell també és un plat occità. Hem de dir que va haver grans migracions occitanes a Barcelona al segle XI i al segle XVII i portaven aquest menjar. I després, una vegada han fet tot l'àpat, que ens queda? Doncs el carajillo. I aquí acabem amb això. On va néixer el carajillo? Tenim una fotografia. Això és l'estació de França. Hi ha tres teories que us deixaré aquí perquè vosaltres us hi discutiu. La primera és que els camàlics, la gent que descarregava coses a l'estació de França del tren, abans es prenia el cafè i la copa. Però com tenia molta pressa, va barrejar el cafè i la copa perquè ara guillo. Cara, guillo. Ah, aquesta és bona. Aquesta seria la primera. També a Sotorga, que era a l'estació del Nord, o un restaurant que hi havia a Aragó, Passeig de Gràcia, que es deia Madrid-Barcelona, que va tancar fa poc i que deien que ja hi havia molts traginers i de què ve. Una altra, el corajillo, perquè els soldats espanyols que estaven a Cuba es van acostumar a ficar ron al cafè i els donava coratge, però no gaire, corajillo. I que van així. I una altra que es vincula, ja aquí ho deixo, amb una part de l'anatomia masculina, que vincularia el nom en català i el nom en castellà. Seria el carajo, carajo petit, carajillo, o la cigala petita, cigaló. I que vindria perquè es va posar de moda a Barcelona amb uns gots que eren una mica llargs i que semblaven a aquella part que penja. En qualsevol cas, el carajillo també és un beuratge propi de la ciutat de Barcelona. Podem fer, com veieu, un àpat sencer sense mones de la ciutat, tenint en compte que tot el que mengem aquí sempre l'ha portat algú de fora.